Bones a tots i a totes, com esteu? Benvinguts un divendres a un Jo em quedo a casa amb els 40. I és divendres, així que tots els que estigueu ja de cap de setmana, doncs felicitats. Els que esteu en fase 1, també felicitats. Els que esteu encara en fase 0, una mica de paciència, que ho estem aguantant com podem. Avui tenim un convidat molt especial, del qual hi parlarem de moltes coses, de la seva vida com a actor, de la música i de tot el que ens aneu preguntant, perquè també vosaltres podeu ser els protagonistes. Aquí mateix, mentre ens aneu connectant, podeu enviar les vostres preguntes que li voleu fer al Miquel Iglesias, que estem esperant que arribi i que ara mateix entrarem. Esperem que estigueu bé, que estigueu tots bé, que estigueu bé de salut. Ja sabeu que els 40 no parem, seguim fent ràdio des de casa, confinats, i portant-vos doncs, música a tots els que necessiteu, que també és important la música en aquests moments, la cultura, la música en aquests moments que estem vivint, per tirar endavant i per animar-nos conjuntament. Estem esperant que arribi el Miquel Iglesias, així que ja sabeu, podeu fer les preguntes que vulgueu aquí a través del nostre live i li preguntarem el que vulgueu. A veure si el aconseguim connectar. Encara no el tenim per aquí. A veure si el connecto. No, encara no ha arribat. Per tant, com us deia, ja sabeu que hem estrenat nova web als 40. Podeu anar als 40.cat per estar al dia de tot el que sigui actualitat musical, entrevistes, primícies, tot el que tingui a veure amb el panorama musical. Ja sabeu, als 40.cat. L'hem estrenat fa una setmaneta i mitja. Per tant, us animo a tots que hi entreu, que s'afartegeu una miqueta i que també ens podeu escoltar a través d'allà, des de qualsevol punt del món, als 40.cat. Estem esperant, el Miquel Iglesias està a punt d'arribar, l'estem esperant. Tot just es connecti, el farem entrar en aquest live amb els 40 i parlarem amb ell. Ja sabeu, mira, acaba d'entrar ara mateix el Miquel Iglesias. Per aquí entrem nosaltres. Què tal? Hola! Com estàs? Molt bé. Com vas? Bé. Avui de divendres i veiem més la llum en tot això. No sé on estàs, però tens més núvols del que tinc jo aquí a Barcelona. Per tant, entenc que no deus estar a Barcelona. No sé si estàs ja en fase 1 o en fase 0. On, en quina fase et trobes? Doncs estic en fase 0. Ara jo estic llegint una notícia, ja que no sé si el govern acabava aquesta fase 0 o no per passar a la 1. Jo estic a Sant Andreu de Neres. Si vols ensenyar una mica el xatge que tinc aquí a l'altre. És bonic o no? Sí, jo crec que sí. Clar que sí, mira. Estic aquí al passeig del Borbalís, diguem. Que fa un temps que visc amb mi germana aquí. I tal és que he tingut moltes de... Tenia almenys aquest refugi on estar tranquil i passar-ho que millor, la veritat. Escolta, Miquel, no sé què passa, que crec que s'escolta una mica tallat, també la gent ens ho està dient aquí als comentaris, que sent com una mica escalonat la teva veu, que s'escolta una mica fatal, diu. Ja, jo també t'escolto una mica entretall. A veure on sou. Això potser, a vegades és el tema de la connexió. A veure... Escoltem robotitzat el Miquel. Ara millor. Deixem uns comentaris. A mi m'escolteu bé o no? Perquè potser que no sigui cosa seva, que no sigui cosa nostra. Si ens ho podeu ficar aquí als comentaris, també. Jo ara mateix estic molt millor, la veritat. Jo, més o menys. No us escolta gaire bé, tampoc, aquí. Bueno, a veure si puguem... Jo crec que és tema de la connexió. Clar, en allà, potser... A veure, un segon. A veure... Espera. Un segon. Ara em sents? Bé? Ara millor. Ara perfecte. Ara sí? Vale. Jo et sento bé. No sé si et sentes bé, però jo et sento bé. Anava a dir que comencem malament l'entrevista, perquè de cop m'ensenyes a la platja, jo que fa com 2 mesos que no la veig, doncs escolta'm, ja aquí em fas una mica d'enveja. Jo estic a Sant Andreu, però la que no té platja, Sant Andreu del Palomar, Sant Andreu de Barcelona. Per tant, entenc que tu, entenc que quarantena complicada, però amb aquestes vistes que tens, hòstia, tot passa una mica millor, no? Sí, la veritat és això, que em va agafar... Bueno, em va agafar aquí perquè visc aquí, no? Però sí que és veritat que...
hem tingut molta sort de poder estar aquí, no? I de passar-ho el millor possible. Vaig haver de baixar per una urgència al fisio la setmana passada a Barcelona i per un tema de locució per poder gravar una petita coseta. I a la que vaig tornar, òbviament vaig baixar justificant, amb tot, amb regla, òbviament, i el tornar aquí va ser com, uau, no? Portava molt de temps vivint aquí, bueno, no massa, però com un anyet, més o menys, i ha passat amb això com amb tot, no? Que de cop es para el món, te n'adones de que poc depèn de nosaltres en aquests moments i comences a valorar molt més les petites coses, com sigui escoltar el mar, com sigui fer una abraçada, com sigui anar a la platja a parlar amb un amic teu o simplement passejar pel carrer, no? I crec que això és una de les coses que dret d'aquest confinament, de veritat. Ens deies que vas anar a Barcelona per una cosa del fisio. Estàs bé o no? Estàs correcte? Sí, tot en regla o no? Sí, estic bé. El que passa que a l'estiu vaig tenir una petita lesió mentre fèiem els assajos de Crampac, de l'obra de teatre que vam estar fent a l'Aquitània 4 mesos. Sí. I, clar, en tot el procés de funcions és com que anava fent sessions de fisio però no m'acabava de recuperar, no? Llavors, quan vam acabar el gener, que vaig agafar aquestes vacances, bueno, eren petites, però de cop ara s'han fet molt gran, doncs vaig començar com a fer sessions més tranquils, amb més esport i estiraments, i la veritat és que estic molt millor. El que passa és que en ple confinament no vaig poder anar a la visita i just quan van començar a fer-ne em van dir, escolta, si vols, ara és el moment de que puguis venir per ordre, no? Que toca, i vaig dir, per favor, si tinc una excusa per sortir també una mica d'aquí i caminar i veure altres coses i, no sé, olorar un altre ambient, doncs sí. I per això vaig baixar. Però ja sóc aquí de tornada un altre cop. Sí, sí. I has aprofitat per aquests dies, si t'ha deixat físicament al metge o al fisio per fer esport? Això que fa molta gent, no? Aquests dies, aquests 2 mesos que ens hem passat a casa fent esport a dintre el menjador, amb youtubers, amb el que sigui, per moure'ns d'alguna forma, no? Això també ho has fet, doncs, o no? El que estic fent bastant són els exercicis que m'ha passat al meu fisio, el Miquel, no? Sí que és veritat que tinc una germana molt yogui i que està tot el dia fent que si yoga, que si estiraments, que si fica un vídeo d'una noia que coneix per fer exercici, però la veritat és que no m'hi he sumat gaire, no t'enganyaré, però els exercicis sí que els faig per la meva esquena, això sí que ho he de fer perquè la veritat és que és important, no? I si no ens cuidem, tio, i més ara que no ens podem moure, és fotut, ens hem de moure una miqueta, ni que sigui a casa. No sé si, a mi em va perfecte parlar en català, sí que és veritat que jo tinc bastant públic fora. No sé si hi ha dit un, crec, un comentari que deia no entiendo tal, però bueno. Pots canviar el castellano sin problema, així que... Com tu vulguis, com tu et sentis més còmode. És que justament s'ha detallat perquè m'ha vingut una trucada justament separat i justament estàs explicant això. No sé com ho creies, com més còmode et sentis i... també la gent et decidia, també la gent que és el públic que tenim aquí, doncs els que decideixen una mica com volen. Per seguir una mica també el tema del confinament, una cosa que has fet també tu, és una cosa que també ha fet molta gent, és que t'has tingut que rapar el cabell una mica per el tema aquest de... Espera, em sento o no? Doncs bé, ara mateix. No t'escolto gens bé. Hola, provant. Ara t'escolto. No concorda la veu amb la teva boca, però sí. És a dir, ara em veus obrint la boca, silenci, i quan estic callat em veus que parlo, no? Ara, per exemple, el braç ha anat 3 vegades més lent, però està molt bé, està molt bé. Ara t'escolto. Seguim. Jo crec que és coses de la connexió. Clar, són unes entrevistes que no estàvem acostumats a fer fa 2-3 mesos, i ara és com una mica tornar i adaptant-nos una mica a com teníem. Et deia això, doncs, que en aquest confinament també... no sé si has utilitzat per repartir, això que fa molta gent, com no podem anar a que ens tallin el cabell, però nosaltres mateixos, no? I a més tu vas ser els primers, no? Quan va començar tot, més que res per molt bé. La tall de cabell que portes, que ja molt ràpid aquí, eh? Sí, sí. No, la veritat és que tot va ser perquè, bé, quan vam fer polseres vermelles, ens feia molta por repartir-nos a tots, no? A més, és més, explicar una anècdota superguai que sempre recordo, que va ser el primer dia de les proves de vestuari, em vaig trobar l'Àlex, l'Àlex Monné, no? Sí. I a més, l'Igor estava per allà voltant, que li estaven a punt de tallar el cabell, no? I l'Àlex s'havia rapat com la cresta perquè ell sabia que aquell mateix dia li rapaven al 0.
Llavors li van dir a l'Igor, vine, anem a rapar-nos. I llavors l'Àlex em va mirar i em va dir, tu qui ets? Tal, i dic, no, jo faig el del guapo. I diu, ah, bueno, al final m'han dit que et rapen i tal, eh? I jo, perquè dius, tal, i clar, amb 14 anys era com, no, que m'has de rapar el zero, no? I al cap del temps li vam agafar molt de gustillo, això, no? I jo recordo, a l'acabar la segona temporada, un any després, vaig tenir una vegada de locura amb rapo, perquè m'anava molt de gust, i a més amb cuchilla, que és com ho fèiem amb els pulseres cada dia a pulsera, no? I ja no surt ni un pèl, eh? Correcte. I ja, tornant al confinament, doncs, em vaig aixecar el tercer dia, més o menys, i li vaig comentar a ma germana, he somiat coses per aquí. He somiat, i a més, era veritat, havia somiat alguna cosa. No sé, no recordo si era una màquina de rapar, si era jo mateix fent-ho, no ho sé, no? Però de cop vaig dir, em va dir, ah, no t'atreveixes, tal. I jo, sí, i tant. I me'n vaig anar al lavabo, tal, vaig fer així, i vaig tornar tot rapat, i la seva cara no se m'oblida mai. Però sí que vaig pensar, mira, escolta, això va per llarg, no sabia que trigaria tant, però va per llarg, vaig pensar, i sincerament també crec que tot canvi és bo, no? Sí que és veritat que no estic dient ara mateix que el coronavirus tingui més coses positives, sí, positives que negatives, però jo soc una persona que dintre de tota la negativitat possible que pugui venir a mi o que ens vingui a tots, intento treure sempre les coses bones, i vaig pensar, escolta, mira, tot passa per alguna raó, i bueno, em rapo, puc fer-ho ara, que a més no hi ha feina segurament en un o dos mesos segur, i també doncs, per trobar altres perfils, no? He aprofitat per fer-me fotos, m'he rapat, hem muntat un videobook amb un gran amic meu, amb Miki, per tenir un altre, bueno, per treure altres energies d'aquí, no? No sabem mai què passarà. Llavors, la veritat és que tenia moltes ganes de fer-ho i per això ho vaig fer, simplement. D'aquesta anècdota que has explicat m'ha semblat brutal el detall que et va preguntar l'Àlex. De què fas? I tu vas dir del guapo, no de l'Ignasi, sinó del guapo. Sí, ja, avui, sí, a més, sempre de bé aquesta... Que no tinc. Sí, no, aquesta tonteria, a més, tenim la seqüència que hi ha de, bueno, tu ets una mica guapet, no? Jo me'n recordo sempre, no? Si sóc el guapo, sóc el guapo, no? I són coses que, bueno, que no s'obliden i és magnífic. A més, últimament parlem molt nosaltres i no sé, t'han passat 10 anys, però sí sembla que no hagi passat ni un, la veritat. És brutal perquè molta gent, quan avui hem picat el nostre Instagram dels 40, que podien enviar preguntes, hi havia moltíssimes, moltíssimes, moltíssimes preguntes de Polseres Vermelles. Una sèrie que això ja fa 10 anys que es va estrenar, però que va marcar molt a una generació, tot un fenomen que va ser aquesta sèrie, i moltes preguntes venien per aquí. Una pregunta que feien és que si encara ho seguiu parlant amb tots els membres de Polseres Vermelles. Sí, sí, la veritat és que tenim un grup des de el dia que existeix WhatsApp... I la veritat és que no s'ha borrat mai, seguim en contacte. Sí que és veritat que ara més que mai, torno al que he comentat abans, valores molt més aquestes coses, sí. No? I te'n recordes molt més de la gent que t'has de recordar. Però sí que és veritat que tots els anys hem anat passant, hem anat fent cadascú el seu camí, però ens hem anat veient al màxim possible. I t'he de dir que va haver una època que ens veiem una mica menys i que aquest últim any, abans de que arribés tota la pandèmia i tot aquest lío, aquesta nova vida, diguem, ens hem vist més que mai i sembla que hagi sigut com un compte enrere de dir, bueno, com si sapiguéssim que venia alguna cosa, no? Però hem dinat més que mai, ens hem trobat més que mai, sobretot a Gràcia, que és on ens trobem normalment, i a més hem fet diversos Skypes, no? Estan confinats, i la veritat és que... Jo volia saber, hi ha hagut Fox Party o Skype o Zoom o el que sigui de Polseres Vermelles, o no? Sí, sí. Jo recordo que un no vaig poder entrar, que hi eren quasi tots... No, tots encara no hem aconseguit estar junts, però és una cosa que ho farem perquè encara queden dies i ho hem anat fent de dos en dos, tres, quatre, però sí, sí, ens escrivim molt, ens estimem molt i ens odiem bastant, la veritat. I a més una sèrie que ara torna, perquè ara es tornen a fer els capítols també per la televisió, per tant és una forma també de reconnectar, no?, amb aquella sèrie. Jo et volia preguntar, no sé si has vist que hi haurà un retrobament de Física o Química, també de Los Hombres de Paco. Escolta'm, molaria de... Això sí, no farem spoiler, sí, no? El teu personatge s'ha d'adaptar d'alguna forma, no? Però molaria, no? Molaria molt. Sí que he vist cosetes, a més, sóc amic de Paco Tous i fa poc vaig parlar amb ell i just ahir vaig veure Los Hombres de Paco i em feia molta il·lusió perquè jo estava molt enganxat de petit, no? I sí que he vist que van tornant... versions o sèries o no sé com ho faran i no t'enganyaré, a més se'm nota els ulls quan menteixo per molt actors que siguem, no hi ha res
Parlat, no hi ha res, no ens ha trucat ningú, ningú ha sospitat res, però doncs t'he de dir que el tema de que torni a TV3, que no és el primer cop que passa, ja saps que algun Nadal han fet polseres un altre cop, sí. em sembla molt guai, la veritat, em sembla guai perquè a més, bueno, estàvem super nostàlgics el dia que va sortir el primer capítol, imagina't el grup, no? Us estimo, bla, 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 lo típic, no? Però sí que és veritat que mola molt veure com la gent segueix estimant la sèrie, com de vegades alguna nena bastant joveneta, o algun noi, òbviament, però ja m'entens, no? Que a vegades... I de cop que et diuen, la meva germana gran i ma mare m'acaben de posar la sèrie perquè jo tenia 6 anys i no la podia veure, no? O m'han posat la sèrie a classe perquè, no sé, em sembla meravellós que realment aquesta història que es va crear on nosaltres hi érem els protagonistes i formàvem part d'ella i que ens ha marcat tant, em sembla meravellós que segueixi arribant a tothom, que ens escriguin de tants països on s'ha versionat i la veritat és que va ser un regal, la veritat, per mi com a persona i com a actor, òbviament, no? Però com a persona també m'ha donat molt. Ara, quan contestaves, semblava que anaves a dir com una informació molt important o no que sigui, però ha recolat una miqueta, no?, en relació a aquest retrobament o no ha semblat. No ha semblat que deies com ens agrada... No, o sigui, sempre, al final, nosaltres no parem de maquinar, no? I el nostre cap va molt, molt ràpid, i més quan parlem entre nosaltres. Però no... T'he de dir que ganes de fer coses n'hi ha. Només puc dir això, d'acord? ¿Vale? Hi ha ganes de fer coses... òbviament s'han comentat coses, però mai des de cap... ni des de Filmax, ni que ens hagi trucat ningú. Simplement nosaltres, el nostre coco, va una mica més enllà i pensa coses. Però ho deixarem aquí. No, no tenim cap certesa de res, no vull que això sigui un... Buah, no, perquè segur que... No, al contrari, porto molt de temps dient quan em pregunten per la tercera temporada que primer no depèn de nosaltres per començar, i segona, bueno, una part sí que depèn de nosaltres, però no de començar una tercera temporada de nosaltres, no? I que també és veritat que quan una cosa va tan bé com van a Polseres Vermelles, quan aconsegueixes fer una temporada que arribi on va arribar, que després compri Steven Spielberg, que es passi a nivell nacional, hi hagi molts països versionant, quan fas una segona i torna a passar el mateix, jo crec que és molt complicat agafa i fer una tercera en què arribi el mateix gestor, no? I que torni, exacte. Però, bueno, nunca se sabe, no? Jo t'he de dir que no tinc cap tipus d'informació per donar-te, però que t'he de dir que ganes hi ha, i il·lusió sempre hi haurà, i amor cap a aquest projecte. Home, deu ser molt, molt, molt especial, jo crec, perquè potser es venien de moltes sèries que els joves era, pues, sèries de joves de festa, d'amics, de desfase, i vosaltres donàveu la visió una part diferent, no? També de joves, però que vivien d'una forma diferent la seva joventut, i això va fer connectar molt amb famílies. I aquí volia relacionar amb un tema que també vull treure, és que aquesta sèrie també et va donar l'oportunitat, no sé si ja ho havies fet abans, però de cantar, perquè amb els 8 vas fer una cançó que és El Vent, que era el don que teníeu, i ja que estem als 40 jo et tenia que preguntar per música, perquè a més és una cosa que a tu t'agrada molt. Sabia que m'ho diries, i a més ara... T'he de dir, perdona aquest tall, que avui has aconseguit que faci una migdiada. Gràcies a tu, ¿vale? Perquè cada dia vull fer-ne i mai les faig, perquè sóc un tio molt actiu, intento, tot el dia estic maquinant fins que no paro i em fico alguna sèrie o paro i me'n vaig a dormir directament o toco la guitarra o el que sigui, no? I just ara que me n'anava a canviar-me tal i un cafè, no sé què, llavors he obert un altre cop a l'History i m'he adonat que havies penjat la cançó de Barcelona s'il·lumina a l'History, no? I he dit, ai, mira, segur que m'ho treu. I a més, doncs, me l'he posat jo a tot volum per casa, m'he començat a cantar com si estigués a la Mercè, que vam cantar amb el Guillem. I ha sigut meravellós. I sabia que m'ho trauries, però digues. Ja era aquesta informació que volia dir. Ara la gent ha dit, per què vol dir Barcelona s'il·lumina? Què té a veure? Doncs que el passat 23 de setembre del 2019, Avinguda Maria Cristina, Barcelona, 100.000 persones, búhos cantant, i tu vas sortir a cantar aquesta cançó. No sé què vas sentir tu quan vas sortir això i vas veure això, doncs que jo hi era sobre l'escenari i des de dalt veies que no veies el final, només veies llums, perquè a més és una cançó, tot el món encén el llum, Barcelona, cantant Barcelona s'il·lumina, en un moment tan especial. No sé com et vas sentir tu en aquell moment. Imagina't. O sigui, clar,
al final, des de petit m'ha agradat, no?, pujar-me a l'escenari, sigui a fer el Pinocho, com fèiem al col·le extraescolars amb 6 anys, sigui per fer inclús vam fer un capítol de Plats Bruts de la Castanyada al col·le, i també sortia a tocar les meves 3 cançons amb la guitarra, no? I em tirava més temps dedicant-li a tots els meus amics i la meva família que cantant, però jo sortia amb totes les ganes. I sempre m'ha agradat, la veritat. I ja recordo fa 3 estius, crec, vaig fer l'espot de Canet Rock, vaig estar amb l'Alguer, amb Charango, vaig estar amb l'Albert, dit acabant, vaig estar amb tots ells, sí. Vam agafar molta amistat amb l'Albert, no? I així de locura vaig sortir a cantar Temerario, dit acabant, al Canet Rock, que a més jo vaig venir del Vallès Occidental a estudiar a Canet de Mar el batxillerat escènic. I per això després he acabat vivint aquí a Llavaneres, no? Al Maresme, també. Llavors, clar, el fet de l'adrenalina que dona això és una passada. Jo sempre diré que no hi ha res com actuar, no? Com conèixer altres personalitats, com arriscar-me a conèixer-me a mi mateix també a través de l'acting, però el fet d'aquests 4 minuts d'un escenari és una altra situació, una altra emocionalitat paral·lela que s'assembla molt però no té res a veure, i amb el Guillem, bàsicament, la gent dirà: i què fots tu cantant amb búhos, no? Doncs tot va venir de que em va trucar... Un videoclip, no? Exacte, vaig ser un dels actors de Connectats, i clar, ella em deia: bueno, doncs vine a cantar-la al Poble Espanyol a l'octubre, i recordo perfectament com una setmana abans, escolta, no et ve de gust cantar a la Mercè? I jo, escolta, Guillem, dic, a veure, comença per aquí, no? I em diu: escolta, i si en comptes de cantar Cantem Barcelona s'il·lumina? I llavors ja va ser com: vale, un segon, sisplau, perquè mentalitzo. Em sembla meravellós, i recordo el dia anterior enviant-li àudios meus, aprenent-me tota la cançó, perquè jo pensava que només cantaria l'estribillo, i al final vam fer com mitja estrofa cadascú, amb la condició que em deixés dir Barcelona a vosaltres, si us plau, que era com el moment que canta tot Barcelona, no? I és màgic, el Guillem m'estimo moltíssim, envio un petó des d'aquí, a l'Albert també, a Itaca, a tots ells, i la veritat és que amb el Guillem he de dir que no serà l'última vegada que canti Barcelona s'il·lumina, això sí que puc dir-t'ho. Barcelona s'il·lumina, a més, concretament, Barcelona s'il·lumina. Segur, sí, a més vam fer un directe fa 3 setmanes i ho vam dir que no quedaria aquí. I és de les coses més maques que trec del Guillem, no? També, que des del primer dia m'ho deia. Jo quan faig coses amb gent maca, que ell és molt així, no? I jo, va, Guillem, no? Diu: jo quan faig coses no vull que es quedi aquí, no? Vull que sigui més, que anem més enllà. I crec que quan 2 persones disfruten fent una cosa s'ha d'aprofitar i s'ha de fer les coses amb amor i ja està. Jo deixo aquí, jo també surto un videoclip dels búhos, però no m'han convidat mai a cantar. Deixo aquí. Guillem, sí. Sí, Guillem, què passa aquí? Què passa aquí? I això que dèiem, el tema del cantar tot ve d'endarrere, això que dèiem, el vent d'avui, també investigant una miqueta per YouTube, trobes tu cantant el Sense tu d'aquella cançó també mítica de Polseres Vermelles, en el teu Instagram has penjat alguna foto tocant la guitarra, això tens pensat anar més? És a dir, no sé si t'has plantejat això, doncs de fer cançons, de cantar, de fer una mica un projecte musical, no?, de Miquel Iglesias. Sí, no diré que no m'ho hagi plantejat, però sempre he cregut molt en que tot no es pot fer o no es pot arribar al mateix temps a tota la vegada. Vull dir que, per exemple, ara mateix porto 3 anys locutant anuncis de ràdio, i aquest últim any he agafat molts spots de tele, que la veritat és que estic superfeliç perquè sembla que comença a rodar, no? He estat amb Dazón, Mil Anuncios, Corneto, i posar la veu és una cosa que m'encanta. Però no treu com, no sé com dir-t'ho, no li roba l'energia al tema d'acting, perquè és una cosa paral·lela, és una cosa que quasi ningú sap, a no ser que coneguis molt bé la meva veu, i que també, no ens enganyem, doncs, ens dona per sobreviure i per seguir vivint, no? Llavors, el tema de cantar, la veritat és que no m'importaria gens treure música, però no vull treure qualsevol cosa, també t'ho he de dir. I tampoc sé què passarà. Llavors, sí que t'he de dir que hi ha coses pensades, sí que t'he de dir que hi ha alguna coseta feta, però no mai... he tingut com el moment, no? Aquest moment que dius: sí, ara sí. Potser d'aquí 2 anys estic en un altre punt com a actor, o la meva carrera va cap a un altre costat i em llenço, no hi ha problema. I més ara amb les xarxes i tot és com superfàcil arribar a la gent, no? Però de moment ja tenim gent meravellosa com 3 amics, Stay Homes, el Rai,
Sí, el Guillem i el Claus, sí. Que és... Dos components de Bus, un Doctor, sí. Prats també, Daniel Molins, tota la moguda. I això és meravellós perquè surten les coses soles, perquè són tres músics de Caldeu i perquè s'ho mereixen, no? I veus, és una de les coses que porto disfrutant també aquest confinament, que s'ha fet molt més fàcil estar escoltant-los, la veritat. És així perquè, clar, no pares, et veiem a Vitoria 3 de marzo, a Filmin, a Mientras dura la guerra, i al teatre Crampa, que jo la vaig anar a veure, i que veu a passar, vaig fer uns mesos, després ha de tornar, no sé en quin punt està, perquè en aquest confinament he perdut la noció de dates, però em sembla que havia de tornar, no sé com està el tema, però que és una obra que anys després d'haver-se fet la primera tongada, que va ser amb Joel Joan, en Jordi Sánchez... En 95. En 95, imagina't. Ha anat molt bé i també és una cosa que trobo que també gaudeixes, no ho sé perquè no soc actor, però l'actuar de banda pública, en aquest cas del teatre, també agrada molt, i quan l'obra agrada tant, que esteu tants mesos en cartell, doncs també fa il·lusió, no? Sí, t'he de dir que això va ser com un somni que es va fer realitat, no? Jo recordo, mira, estava just, no t'enganyaré, estava aquí, ¿vale? Estava sentat aquí quan l'Àlex Ferrer em va trucar al... fa un any més o menys. I m'acaba de fotre una paella, a més, de veritat. I a més sembla com... Estava a punt de fer la siesta i el tio em ve, que és... Bueno, els adoro a tots, Lídia, Jaume, Àlex... Té la siesta, però la siesta hi ha poques siestes, Poques siestes, per això, que estava a puntet, saps? Llavors aquell dia ja em va tenir la siesta total, com cada dia, qualsevol tema, no? I llavors em proposa, no?, doncs... És un projecte, a més... El Jordi s'implicarà, perquè el Jordi no és molt d'entrevistes, però adora molt aquesta feina. És la primera dramatúrgia que va escriure ja ho hem dit, el 95, no? I clar, al final jo crec que quan uno ama lo que hace, no mira lo que va passar, jo crec, no? I crec que, òbviament, a tots ens van bé els calés, perquè necessitem viure, i ha anat molt bé de públic, ha anat molt bé, taquilla, molt el que tu vulguis, però crec que el més maco ha sigut que de dos persones com el Martí i la Cris, que són els productors amb 25 anys, que de cop neixin, renazcan este projecte, no? I que amb quatre locos del teatre, que ens encanta el que fem, i a més, per mi tornar al teatre després de tant de temps era meravellós, perquè vaig fer Els Tigres fa molts anys, els nostres Tigres veuen llet, però vaig fer un microteatre fa dos anyets, però no havia tornat a un escenari, no? I el que més em va agradar era poder representar el José Luis, el personatge que feia l'Eduard Fernández primer i després el Villanueva, que surt totalment de mi i que va ser un dels reptes més guais, i vam acabar fent 96 funcions, no? I el Pep Anton Gómez va ser una direcció magistral, de veritat, em va fotre una canya que no me l'havien fotut mai en teatre i li agrairé sempre. I la veritat és que crec que vam arribar a aconseguir el que volíem. I bé, com has dit, estàvem fent una pausa, el dia 19 de juny teníem el primer bolo a Sitges i a partir de setembre ja començàvem, no sé si a Rubí... No recordo diversos llocs més, a Igualada, no ho sé, però òbviament s'ha posposat tot el 2021, així que a poc anirem anunciant les dates i la veritat és que sí que fa il·lusió. Ara amb el temps que ha passat no m'importaria fer crampa aquesta setmana, la veritat. Sí. La gent que no l'ha pogut veure tenen l'oportunitat, això que dèiem, el 2021, en aquesta gira, diferents llocs que hi passareu, jo que l'he vist us recomano també que hi anem a veure-la. Que guai, et va agradar o no? Et va agradar o... A mi és que jo soc molt fan del Jordi Sánchez i jo m'havia llegit el llibre, el Crampac, l'obra de teatre, l'havia llegit fa una pila d'anys. Per tant, jo ja la sabia, ja l'havia... I també vaig veure la pel·lícula, que hi ha una pel·lícula que és no ben bé l'obra. I sí, jo tot el tema de Jordi Sánchez m'agrada moltíssim i clar, quan vaig veure que ja veia l'obra vaig anar i em va agradar moltíssim. Per tant, la gent, a partir del 2021, que hi vagi, que jo també la recomano. Estarem encantats. I jo volia comentar sobre anècdotes, que també he preguntat a gent que tenim comú i, escolta, m'explica'm alguna anècdota del Miquel que puguem treure aquí. I m'han explicat a vegades que tu et passaves alguns dies a Barcelona i no sé què passava, que molts dies, perdies el tren de tornada i t'havies de quedar d'allà d'alguna forma, no? Ui, això? Qui t'ha explicat això? No és ben bé per aquí, però no va molt per aquí, o sigui, va per aquí, però això del tren de tornada... O potser era l'excusa que deies que no puc tornar cap a casa, m'he de quedar a Barcelona. Sí, a veure, t'he de dir que algun ave he perdut a la meva vida. O sigui, home, és qui no ha perdut un ave, no? I tinc bastanta fama d'això. Però ara mateix no sé, Albert Bofill... Et donaré una altra pista, una altra anècdota que m'ha explicat ell, i és que em deia, ostres, recorda-li...
Ah, ell, Marc Balaguer. Marc Balaguer. No. Diu, recorda-li... Però tenia que apuntar. Així, recorda-li què va passar o com va anar la festa de... Vull dir, el sopar de Nadal de l'Agència de Comunicació Finlàndia. El Joel Fortuny. Que es veu que... El Joel Fortuny, ara, per sí. Favor, home. Bueno, veus, el Joel... I què va passar d'aquest sopar? Perquè m'ha explicat... Vull dir, m'ha dit això, però no m'ha explicat el què. Què va passar o què va haver-hi allà? Què va haver-hi? Doncs jo crec que el mateix de sempre. O sigui, jo crec que juntar-nos... És que partint de la base, que juntar-nos Joel Fortuny, Marc Balaguer, Cesc, molta gent, el Guillermo Aceras, molt, ara no nombraré tothom, però juntar-nos fa por. I a més perquè no ens veiem tant, i almenys jo, que visc més fora de Barcelona, és una meravella quan ens juntem. I recordo que vam sopar, ara no recordo el lloc, però estava just a sota de Luz de Gas, al mateix carrer. Sí? És a la cantonada de sota. No sé si segur que... Bueno, i va ser meravellós. El lloc, sí, el nom no me'n recordo, el Berlín o un d'aquests, no sé com es diu. Correcte, i va ser superguai. I a més, cada cop que hem fet... Bueno, espera, és que potser el Joel està dient... Un segon, eh? Ara no sé si el Joel està parlant aquesta o la de fa un o dos anys, que va ser... Es valia petarda, també, que ens van... Aquesta. La que es valia petarda. La que es valia petarda. Ah, doncs bueno, vam acabar el nostre magnífic Apolo. Ho vam passar molt bé amb el Jaume, amb la Patri, sí, amb el Pol Hermoso. La veritat és que tenim un equip molt guai, és un team molt guai. El Joel corre molt bé, a Finlàndia corre molt bé, però el Joel ja fa molts anys que ens coneixem. És més, et dic, el Joel, ara que m'ha tirat aquesta, t'he de dir que el vam conèixer quan els Polseres anàvem a TV3 a fer entrevistes i ell era el que ens portava del camerino al plató. Exacte, llavors al cap dels anys va retornar d'amistat i ens vam trobar i va ser com buah! I llavors, amb tot el que ha fet, que és meravellós, que està Canet Rock, a Dream Nepal, una ONG a càrrec de la Marina i de la Laura, en el que jo vaig anar a fer un voluntariat amb el Joel Fortuny i l'Albert Bofill, que recomano a tothom que us ho mireu perquè fan una feina fantàstica. I t'he de dir que això del Joel que ha dit que perdia el tren i m'havia de quedar, jo crec que era una excusa i també seva, perquè era com, tio, m'he de quedar a Barna, només amb no sé què, tal... Llavors recordo un parell de cops d'haver-me quedat al seu antic pis a Sants. Sí. Però ara m'havies deixat perdut perquè he dormit més a casa del Bofill, a Barcelona, molt més, quan ell vivia allà, que no el Joel. Sí, però m'has deixat loquíssim. Ara tornant enrere amb el temps, a l'època de Polseres era tal fenomen que no sé si amb el temps, alguna anècdota que potser en el moment no explicaves perquè o era massa random o era massa bèstia, però ara que podries explicar, no sé, alguna anècdota que recordis molt loca de l'època de Polseres que t'haguessin demanat o que haguessis dit què ha passat aquí? Què ha passat aquí? Alguna que recordis així que es pugui explicar, això també és veritat. Ara ho has dit. És que, clar, anècdotes jo crec que et podria treure una llista, vamos, si realment gravéssim mitja hora del passat i present dels Polseres junts, et prometo que sortirien coses magnífiques, no? I a més hi ha molt material. Però pensa què pot passar quan una noia que al principi deia, ui, cinc nois, i després no volia cap noia més a casa perquè la cuidàvem com una reina, i cinc nois d'entre 12 i 16 anys en una casa de colònies, tot l'estiu, amb una pobra noia, l'Anna, que la portàvem boja cuidant-nos, i amb un cuiner amb el Rafa meravellós, i tot el dia treballant i vivint junts, imagina't el que pot haver aquí. O sigui, és fuego, és una passada. Només et puc dir algo que m'ha vingut al cap, que va ser molt guai, i va ser que enmig de la segona temporada, que ja érem una mica més grandets, i ja les coses eren a un altre nivell, i les bromes també, recordo que la Laia Costa es va quedar a dormir un dia a la casa perquè era com el sitio de paso, no? Si un actor havia de rodar 3 dies, segurament vindria a casa amb nosaltres. I com acabàvem de rapar l'Àlex i la Laia, que la rapaven cada dia, vam agafar dos síndries i les vam exprimir al seu cap i els dos tenen una foto amb la síndria, tot el líquid, tota la síndria desfeta i la calva dins, òbviament, no? Sí. No sé si volies saber-ho més tal, però... Després del que explicava l'Úrsula Corberó sobre física o química, ja la màquina ja començava a pensar coses. Érem molt més jovenets, la veritat. Perquè, clar, això que et deia, estem arribant al final de l'entrevista, portem ja amb la conya 35 minuts parlant i al final tenim la nostra cadena de preguntes així, que el que fem és que
els convidats que aneu venint al nostre live es fan preguntes entre ells. És a dir, ahir no, perquè ahir vam tenir el Blas Cantó gravat, sinó el dimarts vam tenir aquí els nois a De Vicio, i et van deixar una pregunta que potser van una mica fer mal, però jo et dic el que et van preguntar tu. I és, la pregunta que et feia De Vicio és, ho deien en castellà, és, con què actor no te gustaría col·laborar? Uau! Amb forç, eh? Uau! Amb forç. Hosti. Doncs jo crec que un nom no el diré, perquè tampoc seria capaç de jutjar la feina de ningú sense intentar treballar amb ell abans, per començar. Però sí que tinc algú molt clar a la meva feina i a la meva vida i a la meva persona, i és que un home sumen suma dos, i que el win to win és molt important. I crec que no tornaria a treballar, o no m'agradaria tornar a treballar mai més, amb ningú que no vull ser dràstic, no? Perquè no tingués el mínim que tots els actors, quan es miren els ulls amb el company amb el que estàs treballant, o quan estàs en una escena amb 10 actors, és igual, actrius amb molta figuració, que la gent no s'escolti entre si, no? Que a vegades trobes gent, i jo per sort no n'he trobat, sí que m'han dit molt de gent que han treballat amb ells, però que potser es cuiden molt més a ells o a elles que no en sumar, no? I crec que això és una cosa molt, molt important. Mira, per aquí diuen Marc Balaguer. Bueno, sí, con Marc Balaguer no me gustaría trabajar en la vida. I con Igor Spakovsky, que està per aquí també, l'Igor, tampoc. Ara deia l'Igor, digue-ho, ja t'apretava perquè diguessis el nom, eh? No sé, la veritat. No sé. És que, saps què passa? Que al final, mira, jo crec que això t'ho vas trobant, no? I jo crec que tinc molta sort amb els equips amb els que he treballat, amb la gent amb la que he pogut currar de prop, de lluny, qui m'ha ensenyat més o menys, però crec que tots els moments que he compartit de la meva feina han estat molt bé, i he tingut molta sort amb la gent amb la que m'he trobat, i sobretot tinc molta sort de les repres que tinc, que fa exactament la meitat de la meva vida que estic amb elles. Vaig començar amb 11 anys i mig, 12, i estic a camí els 24, faig aquest juliol, i la veritat és que això és el millor regal que he pogut tenir mai. Òbviament, també amb la meva família, que han composat tot aquest camí, no? També al meu costat. Així que, què és això? No puedo decir un nombre. No puedo. No es mullem. Llavors, jo ara et faig una pregunta, no? Exacte. Ara tu, a la següent convidada, que no és demà ni diumenge, perquè demà i diumenge fem cap de setmana, no fem live, i el dilluns tenim a la jugadora del Barça, l'Aitana Bonmatí, que parlant de futbol, una cosa que tinc una enveja brutal és que tu has entrenat amb Messi. Però bueno, això és un altre tema que ja parlarem més endavant. I vaig veure la foto i per això és el que tinc més enveja de tot, que vas entrenar amb Messi. Se'ns ha acabat el temps. Si no, em ficaríem a parlar de futbol, perquè a mi em parles de futbol i ja me fico 3 dies. Jo també. Però en tot cas, li has de fer una pregunta. Un altre dia fem un live i només parlem de futbol. I punt. I ja està. Estem allà. Quan torni la lliga, que tenim. Exacte. Que serà com un dia aquest any. Bueno, no parlem de futbol. No parlem. Exacte, que se'ns anà. Doncs això, el dilluns tenim a partir de les 7:20 aquí al nostre live dels 40. L'Aitana Bonmatí. Què li preguntaries? Jo crec que li preguntaria. Jo crec no. Li preguntaria. Hi ha alguna cosa, o sigui, realment, tal com ha canviat el futbol avui en dia amb les dones, funciona meravellós, i a més el Barça està fent un treball de caldeu, en el que estic supercontent i orgullós, realment aquesta sensació, o si ella fa 5-10 anys creia que això podia ser real i que realment competissin cada cop més i que se li donés més valor a l'esport femení, en aquell moment hi havia alguna cosa que li fes més il·lusió o que digués un somni molt més important que ser futbolista, o realment ha sigut el que vol ser des de petita? Doncs aquí queda la pregunta. Recordem, el dilluns a les 7:20 tindrem l'Aitana aquí al nostre Live dels 40. I escolta, m'ha sigut un plaer. Justament són les 8. Ara animem la gent a aplaudir. Després la gent, si vol anar a córrer, a fer esport, etcètera, etcètera. Pues això ja ho deixo tot. Però que de veritat, un plaer de veritat. T'esperem a veure si algun dia tornes a cantar el Barcelona es il·lumina, però a la Mercè, que és on vas tenir un dia i tant, 5.000 persones. Tu a mi, no? O no? Li diem al Guillem. Sí, exacte. Jo la destrosso ja i el Guillem que faci un tant molt, no? No, no.
I res, una abraçada forta, virtual, i que ens veiem aviat quan ja puguem tornar a fer vida normal, pues, ja per poder-nos ja veure cara a cara i seguir parlant de futbol, que queda pendent. Clar que sí. Escolta, moltíssimes gràcies, m'he passat genial, vale? I un plaer, segur que ens veurem més i amb moltes més ganes, i algun dia cantarem, ni que sigui nosaltres. Una cançó. Exacte. Vale? Gràcies a la gent que també us heu connectat aquí. Sabeu que teniu tota la informació als 40.cat i fins al dilluns. Adéu-siau. Un petó. Adéu.